tu no. Fes-los cantar. Canteu l'aranyeta xica. Vinga. L'aranyeta xica. No, res, que ho sabem de cada any. Com una postal quedarà, Postal de Nadal per l'any que ve. Quina cançó? Va, la lluna. L'has gravat com un? Has gravat, no vol cantar ningú. Bum, bum, posi... Mireu allà, mireu que s'estan gravant. Veu si pla ni pipa. Veu si pla ni pipa. Res, que no ho veus. Pla ni pipa. Pau, toca el tambor. Toca el tambor, va, Pau. Sí, home, toca el tambor. Ostres, no. Vols anar-hi, què? Estàs i què? Veus la tele, Digueu hola a la càmera. Hola. Adéu, 10 i 10. 10 i 10.